Població d'origen islàmic, granja agrícola en temps dels monjos de Santa Maria de la Valldigna, enclavament destacat a la Canyada Reial, punt estratègic del comerç de gel, terreny muntanyenc ple d'aigües subterrànies i amb gran riquesa geològica i florística. Avui agafem la carretera i la manta i anem a Barx, a la Safor. Situat entre les serres de Buixcarro i Mondúber, Barx s'alça a 400 metres d'altura a pocs quilòmetres de la mar. El paisatge és el seu principal aliat. Ens trobem al mirador de la Visteta. Com pots comprovar, podem veure tota la Valldigna. Des d'ací, ahir baix, veus el monestir de la Valldigna, més cap arrere Benifairó i allà al fons està Tavernes i la mar. Barx està ple de sendes i rutes per a descobrir. La més antiga i coneguda és el camí a Segador, que creua tot el terme. Va ser utilitzat a l'edat mitjana per al trànsit del ramat i formava part de la Canyada Reial. Pel camí trobem 7 fonts com esta de la Benita, la de la Droba, la del Molí, que van ser determinants en la formació de la via. A la vora de la canyada hi ha una plana d'origen càrstic de gran permeabilitat que engull les aigües dels barrancs pròxims i les pluvials. Un fenomen geològic poc habitual conegut com l'avenc de la Donzella i que va propiciar la creació d'una llegenda. Hi havia una donzella que estava enamorada d'un pastor i que el pastor no la corresponia. I la donzella es va tirar a l'avenc i després el pastor, quan venia a pasturar les seues ovelles per este paratge, veia la imatge reflexada en l'aigua de la donzella. Sense deixar el camí a Segador, arribem a la Nevera. Una construcció del segle XVIII de 9 metres de profunditat on es podien dipositar fins a 900 metres cúbics de gel, prova de l'esplendor del seu comerç a l'època. L'antic camí del bestiar ens porta fins a la Droba, antiga granja dels monjos del monestir de Santa Maria de Valldigna. Encara es conserven les bases del segle XIX que utilitzaven per al rec i com a abeurador. Destaca al seu nucli antic este rellotge de sol. El passeig per Barx ens porta fins a casa de Ximo, una vivenda construïda sobre la roca de la muntanya i la qual Ximo trau el màxim profit en este dades com a escenari natural. És la roca natural de la casa. Entonces vaig veure que era preciós a la paret i vaig muntar el velem així. Un velem amb carrerons estrets i terrenys muntanyencs que al barxer segur es resulta molt familiar.